Vaig venir a Barcelona, vaig fer el doctorat en Història Contemporània a la Facultat de Geografia i Història, al Departament d'Història Contemporània, i em vaig doctorar el 2006 amb una tesi sobre la crisi del liberalisme polític, sobre la crisi del liberalisme final del segle XIX, i he publicat algunes obres d'història contemporània, sobre la història de Catalunya contemporània, com una biografia de Josep Coroleu, un historiador català del segle XIX, un llibre sobre Prat de la Riba, sobre la historiografia catalana i Prat de la Riba, i finalment, és la raó per la qual estic aquí a Cardedeu, perquè avui presento el meu llibre sobre Macià i sobre el fes de Prats de Molló, un llibre que és fruit d'una recerca sobre la documentació que vaig treballar als arxius italians de Roma. De Macià encara queda molt, molt per fer. Sembla que tenim molts llibres, algunes biografies excel·lents, però queden punts que s'han de treballar. Un dels punts principals potser són els anys 20, que són uns anys d'una gran complexitat, des de l'articulació, des de la postguerra, dient després de la Primera Guerra Mundial, el canvi de paradigma, el canvi cultural, històric, polític, en què, per una banda, hi ha l'impacte de la Revolució Irlandesa, de la Revolució Nacional Irlandesa, per una banda, hi ha l'impacte de l'evolució de la Revolució Russa i d'allò que representa aquests esdeveniments per l'alliberament social dels pobles de tot el món. I en aquest sentit, l'impacte que tenen al context català és ben determinat, s'ha estudiat algunes vessants, però per allò que representa el nacionalisme radical, penso que encara s'han de fer molts treballs, precisament per la complexitat de les relacions que tenen aquests sectors radicals, imprimis al Francesc Macià, a la creació dels seus grups, abans de la Federació Democràtica Nacionalista i després a la creació d'Estat Català el 1922, que començarà una activitat frenètica, possible també gràcies a les sinergies de les comunitats de catalans residents a Amèrica Llatina. Aquest és un tema molt important, que s'ha estudiat molt poc. Hi ha, avui en dia, a l'abast dels investigadors, hi hauria el fons Macià a l'Arxiu Nacional de Catalunya, que clar, consta de centenars i centenars de cartes i s'ha de filar molt prim per poder reconstruir tot aquest entramat. Jo l'he estat fent servir, però a mi el que més m'ha interessat ha estat un tema que s'havia explicat molt de puntetes, com era el fet de Prats de Molló. Tothom parlava de Prats de Molló com l'element cabdal en què es construeix de veritat el mite de l'avi, perquè és l'únic que intenta, l'únic de l'oposició catalana que intenta una via de l'oposició política catalana a intentar una via armada per alliberar Catalunya, per acabar amb la dictadura de Primo de Rivera, i aquest fet, lligat després al procés de París del gener de 1927, li dona una fama enorme. Però en aquest sentit, el que volia remarcar era el procés que determinava aquest èxit del Macià, que és un èxit molt fortuit, perquè precisament el que he estat treballant en la documentació demostra com la documentació dels arxius italians demostra que des del punt de vista de la política, de la diplomàcia francesa, el fet de Macià li serveix per carregar-se la política italiana. Hem de recordar allò que és el context de les tenses relacions entre Itàlia i França i que per això el tema de Macià servia com instrument de crítica al feixisme i als mètodes que el feixisme estava utilitzant en els mateixos anys. A França, al llarg del 1922, 23, 24, des de la instauració del feixisme, comencen a exiliar-se a França els opositors polítics de Mussolini per escapar-se de la mort, de la guerra civil que les esquadres feixistes desencadenen a partir del 1921, i que per això van a França, i a França, clar, no paren d'organitzar suposats complots contra Mussolini. En aquest sentit, Mussolini vol precisament que hi hagin complots amb atemptats contra la seva persona, perquè això és la demostració que França està donant suport a aquest exiliat, que ell vol que no es puguin concentrar a França, sinó que es dispersin a l'exili per tot el món. Parlar de Macià és parlar d'una cosa que potser als polítics d'avui en dia falta molt, que és la integritat. Una persona que s'ho arrisca tot, que ho posa tot amb una passió, que posa en perill la seva hisenda personal, la de la seva dona, de la Eugènia Lamarca, que posa pràcticament tots els seus
els seus béns o bona part de la seva fortuna per pagar-se la política, és una cosa que els polítics avui en dia difícilment podrien fer, o com a mínim no en tenim exemple. Naturalment, els polítics d'avui en dia responen a la societat d'avui en dia i la nostra societat.